Hola, hola, xiquets i xiquetes, què tal, com esteu? De segur que poquet a poquet millorarà, ja podeu eixir un poquet al carrer. I amb molta precaució, perquè la ciutat és vostra. La ciutat és dels xiquets i les xiquetes, igual que és dels majors. Així que ningú us diga el contrari. Perquè quan van prendre els majors la decisió de tancar-nos a casa, no van pensar en un dels vostres drets fonamentals, que és l'interès superior del xiquet, en la Convenció dels Drets del Xiquet i de la Xiqueta. I ara, almenys, després de reflexionar i de veure que hi ha una mitjana o una certa seguretat, ja podeu eixir del carrer, cosa que jo m'alegre moltíssim, però els carrers són vostres. I una de les primeres mesures que s'haurien de prendre és, com diu Francesco Tonucci, quan s'obriguen les ciutats per a tots i per a totes, tancar-les per als majors i disfrutar vosaltres 1, 2, 3, 4 dies la ciutat per a vosaltres només. Córrer per la calçada, poder jugar al paló, a la pilota, a la goma, a la corda, les birles, en tots els carrers i que no hi hagueren cotxes, ja que s'hem acostumat a estar tancats 2 o 3 dies més, únicament per a vosaltres. Feta esta reflexió, fem el dictat de la setmana de valencià, que sempre els hem fet en castellà, i avui anem a fer-lo en valencià. Esteu preparats? Sabeu que després ací baix teniu la correcció, d'acord? Vaig a començar. Atents? Comencem. Pujaven i baixaven les escales. Pujaven i baixaven les escales. Coma. Les atrapava en un racó. Les atrapava en un racó. Però les formigues eren esmunyedisses. Però les formigues eren esmunyedisses. I s'escapaven per baix de la porta. I s'escapaven per baix de la porta. Punt i seguit, perdó. Punt i seguit. Això és el directe. Punt i seguit. Dalí pensava, Dalí és el seu nom, aleshores ja sabeu com va, encara que és després de punt a més. Dalí pensava que si seguien així, anaven a menjar-se tota la casa. Anaven a menjar-se tota la casa. Punt i seguit. Punt i seguit. Finalment, ja no els quedava altre lloc. Finalment, ja no els quedava altre lloc que la teulada. Altre lloc que la teulada. Punt i seguit. Des de la torre, veien com aquells insectes feien desaparèixer la casa. Feien desaparèixer la casa. Punt i seguit. Punt i seguit. Estaven desolats. Estaven desolats. Estaven desolats. Perquè milers de somnis pintats, havien desaparegut. Havien
desaparegut. Punt i a banda. Punt i a banda. De sobte, coma, de sobte, coma, de sobte, coma, es va trencar la closca d'un dels ous que decoraven la façana. D'un dels ous que decoraven la façana. D'un dels ous que decoraven la façana. I d'ell va eixir un os formiguer. Un os formiguer famolenc, un os formiguer famolenc de color roig. Punt i final. Punt i final. No torne a llegir-lo tot, d'acord? Val la pena que poseu el repeat, em tireu enrere i em torneu a escoltar, si ho necessiteu, d'acord? I si no ho necessiteu, que jo pense que sí que podríeu fer una segona escoltada, davall del vídeo teniu la correcció. Una abraçada molt gran. Besets virtuals.